que tenim la figura del membre corresponent, que són persones que col·laboren en l'institut, que treballen en la nostra llavor i els que volem reconèixer per la seva trajectòria, per el seu treball en prou de la cultura valenciana, del poble valencià en definitiva. De moment és una circumstància que només tenim un membre corresponent, el senyor Andrés Bañón de Cablet, que ha treballat i ha lluitat per la valencianitat d'eixa vila que des de 1707 va deixar de ser valenciana. I avui que estem en anys en aquesta ciutat, en eixa història, en eixa cultura, en eixe misteri, en eixa mil·lennis d'història, volíem fer un reconeixement a dues persones que han aportat, han treballat i que són una figura dins de la intel·lectualitat del valencianisme. En primer lloc, volíem nomenar membre corresponent per la Real Vila d'Olín, Antònia Vila Ferri. Antònia és una persona que durant tota la seva vida ha treballat per el valencià, per la llengua valenciana. Ha donat classes de valencià, ha sigut mestra, ha publicat llibres, ha replegat contes. Pensem que el seu llegat, el seu treball, el seu exemple, volem donar-li aquest reconeixement des de l'institut i que sàpiga que molts valencians la tenim present i sempre estarà en nosaltres. Antònia, per favor, si eres tan amable de pujar. Bon dia. Gràcies, moltes gràcies. Estic emocionadíssima. Sols agrair-vos que jo sense vosaltres no hauria pogut fer res. Si ha fet alguna cosa i vos ha servit, m'alegré moltíssim. I que molts anys vau seguir lluitant per lo que una abuela com jo ja no me queden tots. Moltes gràcies. I seguim. És extensíssim, és una vida dedicada a la cultura, a escriure, i la segona persona i última pues és un poeta, escritor, il·licitant, és periodista, té una activitat en les redes socials impressionant, ha col·laborat en l'institut sempre que li s'ha demanat ajuda, va vindre a fer-nos una conferència parlant-nos del misteri d'Elx, és una banderada d'Elx. Teniu el millor ambaixador, el teniu en ell. Simplement agrair-li, reconèixer-li la llavor, la dedicació, el treball a este poeta i escritor Josep Esteve Rico Soló.
és per a mi un honor que me facin reconèixer l'acadèmia. Esta institució és algo paregut a una acadèmia i es va fundar en la Segona República i és una institució valenciana que va tindre la potestat lingüística fa molts anys i que han estat intel·lectuals de l'època molt importants. Doncs jo me sent un granet d'arena al costat de Dunes, que són l'afers intel·lectual, però bé, intentaré representar al poble d'Elx el millor que sé i el millor que puc. Moltes gràcies.